Un dels millors plans en família per fer aquest Nadal és, sens dubte, bueno, evidentment, Olívia, el viatge al cor del Nadal, però avui us vull parlar del llaminer de Sabadell, perquè crec que és una creació fantàstica. I ja fa uns anys que vaig fer un article de blog i avui us porto els pros i els contres al 2025. I vaig anar l'altre dia, el dia 3 de desembre, i vaig tenir aquestes sensacions. Començo pels contres. Primer, que al ser un espectacle multitudinari on tothom està obert a l'aire lliure, soroll, xivarri i tal, crec que hi faltava pressió sonora. Jo, quan és un musical i cançó i un espectacle a l'aire lliure grandiloqüent, necessito que els baixos i els altaveus em ressonin aquí a dins, val? Això per començar. La segona és que el llaminer apareix molt lluny, amb un balcó molt petit i pràcticament ni es veu. Llavors, reforçar-ho amb pantalles LEDs per veure l'expressió del personatge seria ideal. Per últim, la narrativa és una mica coixa perquè hi ha tanta expectativa que a les 6:30 o a les 6 surti el llaminer a cantar la cançó, que és brutal, a l'opening, i llavors ja no passa res. Jo vaig anar el dia 3 i vaig pensar, bueno, ara explicaran una història, cantaran una cançó del dia 3, però em va semblar, com que tampoc ho escoltava bé i com que va ser tot... Llavors van cantar una altra cançó que tampoc era de la grandiloqüència de la primera i em va semblar una mica coix en aquest sentit. Aquestes són les 3 contres, però ara venen els superpros, perquè crec que el llaminer és fantàstic, és una creació fantàstica que jo defensaré que sigui de patrimoni del Nadal de Catalunya i més enllà. O sigui, això com a personatge és ideal. I a més que és pre-Nadal, i llavors al Nadal ja tenim el tió, ja tenim moltes coses, però el pre-Nadal és una invenció fantàstica. 2, fa uns anys ja vaig dir en l'article de blog que els hi faltava merchandising, doncs aquest any ja teniu tot el merchandatge possible i per haver. La meva filla ja ho diu tot, la sudadera, el peluche, tot, i és fantàstic, perquè és car de collons, però és de qualitat súper, així que aneu i compreu-ho tot. I, per últim, una cosa que em va semblar brutal és que es fa una hora i mitja de cua per anar a veure el llaminer amb els teus fills, però després s'hi està una estona. I ho trobo fantàstic, perquè no és només la foto i prou. No, s'està allà, parla amb ells, i això ho trobo ideal. Així que aneu a veure el llaminer. I una última cosa. He pensat que una idea, no sé, jo us suggereixo així per si hi ha els creadors per aquí, doncs que podríeu fer una cançó per cada dia. És a dir, pel dia 1, pel dia 2, pel dia 3, pel dia 4, pel dia 5, i fer-ne una cada any. Llavors tindríeu com marge 24 anys de seguir creant i de seguir creixent amb aquest projecte. Vale? Bueno, és una idea que us deixo aquí gratis per vosaltres, i si l'agafeu, escolta, jo almenys voldria fer una cançó. Que vagi molt bé, ens veiem pels escenaris i bones festes a tothom.